Molt bé. Bon dia a tots i a totes. Benvingudes... Aquí estem. Benvingudes totes a la formació que estem a punt de començar, formació per referents a Covid Escoles. Si em sentiu bé i no teniu cap problema d'àudio, continuaré parlant amb aquest volum. Si teniu algun problema ens ho feu arribar o mireu d'ajustar el volum, els micros, els auriculars que teniu vosaltres també, i així ens acabarem de sentir tots bé. Bé, el meu nom és Rafael Ruiz, soc el director estratègic d'atenció primària al departament i avui fem aquesta formació. Jo crec que és un punt molt important de tot el procés que portem d'adaptació en aquesta pandèmia de Covid. Estem en un moment molt important perquè, com sabeu, el dilluns està prevista l'obertura dels centres educatius, de les escoles, i això farà que a nivell epidemiològic sigui un moment important a tenir en compte. Fa setmanes que treballem en coordinació per coordinar-nos amb educació, amb el Departament d'Educació, i avui, que es fa aquesta formació, es posarà en marxa una figura important per nosaltres, per al sistema de salut i per als equips d'atenció primària, que és el vostre rol, el vostre paper, el paper dels referents Covid Escola. La idea de la sessió d'avui és que tinguem uns 40-45 minuts de presentació. Intentarem fer-vos arribar tota la informació, els acords que hem anat treballant amb educació, dintre del sistema sanitari, CatSalut, els proveïdors, etc., el propi X. I deixarem pel final una bona estona per poder-vos contestar, perquè ens pugueu fer arribar totes les preguntes a través del xat que se us hagin generat o que penseu que us puguem solucionar de cara a la posada en marxa d'aquest nou procés. D'acord? Bé, jo diria que, com us deia abans, el moment en què estem és important. Dilluns comencen les escoles, com dèiem. És important que hi hagi aquesta coordinació entre el sistema educatiu, entre el Departament d'Educació, el sistema educatiu, els centres educatius i el sistema sanitari, i que aquesta coordinació sigui amb el sistema sanitari sigui a través de l'atenció primària. L'atenció primària ja fa anys que estem amb aquesta feina de relació amb els centres escolars del nostre territori, de la nostra àrea bàsica. Hi ha les infermeres de salut i escola, estan tots els programes de vacunació, hi ha tota la feina que es fa a nivell de pediatria, tant en els equips d'atenció primària com en els equips pediàtrics. Per tant, era natural i era important que l'atenció primària fos qui coordinés i qui liderés aquesta relació amb les escoles. Per tant, jo crec que ara farem aquest pas inicial i a partir d'aquí anirem controlant i anirem vigilant, i si cal fer alguna altra sessió com aquesta més endavant, també no patiu que la podem realitzar més vegades. La sessió, com deia abans, després d'aquesta petita introducció, us presentarem una petita també introducció d'epidemiologia i després ja, que ens la farà la doctora Laia Passó. I després passarem també a explicar específicament les funcions i les relacions del que serà el referent Covid Escola, dintre de l'equip d'atenció primària i amb tot la resta del sistema. Perquè penseu que... Perdó, així puc passar... Això. Penseu que el referent Covid Escola forma part d'una xarxa, d'un ecosistema en el qual participa molta gent. Participa molta gent i és important que tots plegats siguem conscients dintre de tota la xarxa en la que estem, i també sé que avui també esteu molts responsables d'equips d'atenció primària, directors, responsables també d'atenció a la ciutadania, de coordinació d'infermeria, en fi,
crec que és important que també treballem aspectes de circuits interns de l'equip per facilitar la feina de tots plegats. Aquest referent Covid Escola, però també de la resta d'actors d'aquest ecosistema que podeu veure aquí resumit en aquesta diapositiva, que sortirà més endavant i que, a més tindreu a la vostra disposició perquè us farem arribar la presentació perquè la tingueu. Bé, com veieu, aquí hi ha una mica una foto general. Jo no entraré en detall perquè ens l'explicaran més endavant, però veieu que la relació entre el centre de salut, el centre d'atenció primària i l'escola, hi haurà actors com sereu els referents Covid Escola, que esteu ara mateix fent aquesta formació, que tindreu una relació molt important amb els gestors Covid de l'equip d'atenció primària, aquesta figura que realment ha suposat un canvi important en el que és el seguiment de contactes estrets de casos positius de Covid i tot el que ha suposat aquesta coordinació amb salut pública, etc. Haurà de tenir aquest referent Covid Escola molta relació amb la infermera referent de l'equip d'atenció primària per les escoles del territori, que ja les coneix i que segurament ja té circuits establerts. Haurà de tenir molta relació amb els equips mòbils, que seran aquests equips que es desplaçaran a les escoles i que faran tota la feina de cribatge, de programació, etc. Amb la xarxa de salut pública del territori. Cada territori té un referent de salut pública i és important que hi hagi aquesta comunicació. I després, no d'una forma tan directa, però sí de forma més automàtica o més, diguem, més automàtica, la relació amb els gestors de seguiment, que és a través de la introducció de les dades de tots aquests contactes, doncs això arribarà als scouts i aquests faran aquest seguiment dels contactes estrets de casos que s'hagin detectat. I per suposat, òbviament, i aquesta és, jo crec, la gràcia de la figura, de la vostra figura, de la figura de referent Covid Escola, igual que és la gràcia dels gestors Covid, que ja estan treballant des de fa uns mesos a atenció primària, és que formen part de l'equip d'atenció primària i, per tant, estan molt vinculats als referents d'atenció primària de tots els casos que es van generant. Els referents d'atenció primària, que seran el metge, la infermera, el pediatre, la infermera pediàtrica, d'aquests casos. Per tant, el fet que estigueu a dintre de l'equip doncs també jo crec que li dona un valor afegit a aquesta figura i a aquesta feina que fareu a partir d'ara, a partir de dilluns. Jo crec que acabo aquí. Sí que us encoratjo tots plegats a que els propers dies seran complicats. Comencem una manera nova de treballar, hi haurà molt moviment, tindrem molts focus il·luminant-nos, però jo crec que la feina que s'ha fet fins ara de coordinació és molt bona i, per tant, ara falta la part de posar-la en marxa. Com totes les coses noves, caldrà ajustar-les els primers dies, però tenim confiança i tenim la convicció que realment la feina serà molt bona i la realitzareu de forma extraordinària. Per tant, moltes gràcies a tots els que us apunteu a aquesta aventura i quedem a la vostra disposició. Ara li passo la paraula a la doctora So perquè ens faci la presentació de tot l'aspecte epidemiològic. Moltes gràcies. Jo soc la Laia Asso, i soc pediatra i treballo a promoció de la salut dintre la Secretaria de Salut Pública, i la meva funció d'avui és fer-vos una petita aproximació a la Covid-19 i més concretament centrada una mica en els infants. Hi ha alguna cosa que explicarem que és una mica divulgativa, que sobretot està adreçada a aquell personal que no és de l'àmbit sanitari i que potser molts ja coneixeu, però bé, que ens ha semblat important incloure per anar entrant en matèria. El SARS-CoV-2 és un gran desconegut per nosaltres i tenim només aquesta relació amb aquest virus dels darrers mesos, però en canvi la família de virus a la qual pertany, que són els coronavirus, doncs són vells coneguts i diria que força especialment en l'àmbit de la pediatria. Són virus que causen sovint malaltia respiratòria i que moltes vegades no causen més que símptomes compatibles amb un refredat comú. Però, en canvi, com us deia, el SARS-CoV-2
ja ens ha donat una mica més de maldecaps perquè l'hem anat coneixent darrerament. La simptomatologia causada per la Covid-19, i penso tant en casos d'adults com en casos infantils, doncs té la particularitat de ser molt diversa i de solapar-se amb molts processos infecciosos força comuns, amb el refredat comú, amb símptomes gripals, amb les angines, per exemple, amb símptomes d'al·lèrgia, i això sempre dona un punt de complexitat a l'hora de determinar quin és un possible cas de Covid i quin no ho és. Amb la simptomatologia dels infants, ara hi entrarem, és força similar, però sí que té algunes diferències respecte a la simptomatologia d'adults. Pel que fa al diagnòstic, això sí que ja ens n'hem anat impregnant tots plegats amb totes les notícies i totes aquelles comunicacions que hem anat rebent des de l'inici de la pandèmia. Sabeu que aquesta diagnosi es fa a través dels tests PCR, això és evidentment comú tant en població adulta com en infants, i aquests tests el que fan és determinar, identifiquen la presència de RNA, de càrrega genètica d'aquest virus, en el moment en què aquest virus es replica a l'organisme. Això té una rellevància perquè aquesta replicació no és immediata, no es produeix al minut zero del contacte amb el virus, sinó que va augmentant progressivament, i per tant això ja té, per exemple, una implicació pensant en l'àmbit escolar, per exemple, per situar-nos allà on ens toca, que és que el fet que aquestes PCRs sovint siguin negatives en aquest primer període de la malaltia, doncs ens obliga a que quan posem en quarantena els infants o adults que han estat contactes estrets d'un cas positiu, hagin de fer aquesta quarantena completa independentment que el resultat de la PCR hagi estat positiu o negatiu quan se'ls fa a ells. Aquests contactes estrets em refereixo. Això va lligat al període d'incubació de la malaltia, que pot ser d'entre 2 i 14 dies. Per tant, aquest és un aspecte rellevant. Amb infants, igual que amb adults, també tenim la possibilitat de fer tests serològics per veure si hi ha hagut contacte en algun moment amb el virus. I respecte al tractament, també n'anem obtenint informació a mesura que avancem. No hi ha un tractament curatiu de la Covid en aquests moments, si bé sí que hi ha tractaments que ajuden a millorar el seu curs evolutiu. Si pensem una mica i ens centrem en dades del nostre entorn més proper, doncs en les barres de l'esquerra teniu posats els casos acumulats des de l'inici de la pandèmia fins a data de 5 de setembre, prou recent, i ens donen una mica ja una panoràmica de com ha anat afectant la malaltia als diferents grups d'edat. Evidentment, no en podem fer una interpretació directa del tot, perquè també ha depengut de la quantitat de PCRs i de les seves indicacions en cada moment, però sí que podem veure que en les primeres dues franges, que corresponen a les franges d'infants i adolescents i joves, doncs bé, hi ha hagut un menor nombre de casos detectats. Si ens fixem en el mapa de la dreta, és un mapa de risc que ens mostra els colors verdosos i groguencs són aquelles regions en les quals hi ha hagut una incidència, un nombre de casos, diguem-ne, més baix en l'última setmana, comptat des del dia 5 de setembre, i aquelles regions més vermelloses o més morades són aquelles en les que s'han produït més casos. Això, sobretot, ens dona una idea de la simetria que té la Covid arreu del nostre territori i també del fet que és un aspecte canviant. Per tant, ens obliga dia a dia, setmana a setmana, a anar-nos adaptant i també a anar adaptant els protocols per poder-hi fer front de la manera més adequada possible. Dèiem que diríem alguna cosa de la Covid en infants i això és una mica el que l'evidència científica ens ha anat brindant al llarg dels darrers mesos. Sabem que en infants la Covid no acostuma a ser una malaltia excessivament important. De fet, molt sovint són asimptomàtics i quan presenten simptomatologia acostumen a fer-ho d'una manera molt lleu i, com dèiem, moltes vegades sobreposable amb altres malalties molt típiques de la infància i per això també ens fa preveure que a la tardor
pugui ser una mica moguda pel que fa al nombre de casos possibles que puguin sorgir en l'entorn escolar. El grup de més baix risc dintre de l'etapa infantil, englobant aquesta etapa d'adolescents i joves, seria aquell període comprès entre l'any i els 10 anys. Realment són grups d'edat en els que hem observat molt poques complicacions. I també tenim una sèrie d'estudis que ens revelen que els infants podrien ser menys transmissors de la malaltia. De fet, ara veurem alguns resultats ja emesos en el nostre territori que així ens ho indiquen, malgrat aquesta afirmació no es pot fer de manera contundent perquè encara hem d'anar acumulant més informació al respecte i han de sortir més resultats. Dels infants sí que hem de mencionar que hi ha un grup de risc, que són aquells infants amb malalties cròniques complexes d'una certa gravetat, que són infants amb malalties respiratòries greus, no fem referència a una asma ben controlada, tampoc fem referència a una diabetis, per exemple, ben controlada, sinó a malalties metabòliques, malalties neuromusculars d'una gravetat ja important, i aquests infants simplement han de ser considerats pels seus equips d'atenció primària per valorar la idoneïtat de l'assistència a l'escola, tot i que preveiem que són molt pocs casos aquells que no ho podran fer. Respecte a la simptomatologia en infants, teniu aquí alguns dels símptomes principals i cal simplement veure que són símptomes del tot comuns. Simptomatologia respiratòria, la febre i la tos són la simptomatologia més comú, però també la Covid es pot manifestar en forma de simptomatologia digestiva o portar malestar o dolor muscular acompanyants. I aquí, com us deia, i ja per acabar, un parell d'estudis rellevants respecte a una mica com s'ha comportat la malaltia en diferents moments. L'estudi de l'esquerra, el Kids Corona, que ha estat liderat per l'Hospital de Sant Joan de Déu, ha anat seguint una mostra d'infants que estaven duent a terme les activitats de lleure d'estiu i ha arribat a uns resultats força significatius pel fet que ha vist que en l'àmbit del lleure, en aquestes activitats, la taxa de transmissió, la capacitat de contagi, de transmissió de la Covid era inferior a la que s'estava donant en el mateix moment a la població general. Per tant, d'alguna manera, els espais de lleure, que van adoptar tota una sèrie de mesures després de fer una formació, van suposar escenaris que podríem dir, entre cometes, gairebé protectors de la Covid, i una mica el desig seria que les escoles poguessin esdevenir també espais, també dit així, entre cometes, protectors. Una de les claus d'aquest funcionament que ens va permetre tenir una traçabilitat molt ràpida de casos van ser les unitats de convivència, que en el cas d'educació seran els grups de convivència estable que després s'explicaran i es definiran. I en l'estudi de la dreta, el Copericat, un estudi que han dut a terme diversos pediatres d'atenció primària, en el qual també ha participat la Vall d'Hebron, doncs el que es va fer són estudis extensos de contacte d'una sèrie de famílies durant el període de confinament, i el que es va observar és que poques vegades, molt poques vegades, l'infant era el cas índex, el primer cas que entrava en l'àmbit familiar. Habitualment el virus, diguem-ne d'una manera senzilla, entrava a la família a través d'algun altre adult i no a través dels infants en la majoria de casos. Per tant, també és una dada significativa que ens pot ser útil a l'hora d'analitzar tot aquest tema. I jo ja ho deixo aquí. Molt bé, doncs moltes gràcies. Jo soc Belén Enfedaque, treballo també a la Direcció Estratègica d'Atenció Primària i el que us presentaré a continuació és la visió del procés amb una miqueta de perspectiva, d'acord? Una mica des de lluny, per tal que a partir d'aquí les meves companyes puguin enfocar una mica més i explicar amb més detall en què consisteix, sobretot, el paper que ha de desenvolupar aquest referent Covid escolar dintre de tot el context, dintre d'aquest ecosistema que el doctor Ruiz ens comentava abans. Llavors, ara passaré una diapositiva. És molt important no espantar-se
perquè no cal llegir-la ni tenir l'objectiu, ni molt menys en aquesta sessió, d'explicar-la tota ella amb detall. Bona part d'aquest algoritme ja el coneixem i l'estem realitzant en aquests moments. El que incorpora aquest algoritme és el paper que juga el referent Covid escolar en tot aquest procés, a partir del moment en què tenim un cas sospitós que és un alumne o un professional d'una escola, i com, d'alguna manera, els altres actors que intervenen també han d'incorporar alguna petita acció per tal que l'atenció a la Covid en l'àmbit escolar es dugui a terme de forma efectiva, segura i amb màxima qualitat. Llavors, com que tindreu la presentació, podreu mirar amb deteniment tot aquest algoritme i jo crec que es podrà entendre també perfectament a partir de l'explicació d'aquesta sessió, les preguntes que puguem resoldre, etc. I els diferents documents i protocols amb què comptem. Llavors, com us deia, en aquest mapa de colors es poden identificar aquest color verd i el detall de què és el que passa a l'escola, d'acord? Des del moment en què un nen presenta uns símptomes i es podria convertir en un sospitós a Covid, i què paper juguen els diferents actors que es troben en l'àmbit escolar. Es detalla també en color rosa el paper de vigilància epidemiològica. Es parla també d'aquests equips mòbils de realització de PCRs, per exemple. Es parla també del paper que juguen els professionals dels equips d'atenció primària, que ja, com us deia, és bastant el que estem fent, però sí que és cert que alguna coseta més haurem de variar i haurem d'afegir. I, per últim, s'incorpora aquesta figura, el referent Covid escolar, d'acord? I es detalla de forma esquemàtica quines són les accions en les que intervé principalment. Llavors, en la resta de la sessió posarem el focus, sobretot, farem el zoom en aquesta figura. Sobre el referent Covid escolar, començo a presentar-lo, d'acord, amb una petita justificació que és comuna, de fet, que ha tingut la incorporació d'altres figures en els equips, en els centres d'atenció primària en relació a l'atenció a la Covid, i que ja hem presentat també, per exemple, quan vam parlar dels gestors Covid. I, bàsicament, és la importància que té fer una detecció i un seguiment de contactes de les persones infectades per SARS-CoV-2, fer l'aïllament preventiu per tal d'aturar l'expansió de la pandèmia. Alhora que tot plegat contribueix a que els infectats siguin atesos de forma ràpida i de forma adequada. Què tenim a l'atenció primària? Proximitat, accessibilitat i molta qualitat. I què passarà ara quan es reprenguin les activitats escolars? Que unes quantes ja s'han après, però que bàsicament tindran lloc a partir de la setmana que ve, que s'incrementaran els contactes socials i que probablement augmentaran el risc de contagi. Per tot plegat, es proposa aquesta incorporació d'aquest professional, el RECOS, que seria un professional encarregat d'acompanyar alumnes i professionals de les escoles durant tot el procés assistencial de la Covid, sobretot en l'estudi i aïllament de contactes i en els cribatges en l'entorn escolar. I tot això s'ha de fer de forma integrada amb la resta d'actors del sistema que intervenen en l'abordatge d'aquesta pandèmia. De forma esquemàtica i també ja aproximant-nos a l'operativa, aquest RECO ha de conèixer, d'una banda, l'organització de l'escola en relació al control i a l'abordatge de la pandèmia. Ha de treballar en l'horari de les escoles i durant el seu calendari escolar per donar la cobertura en aquest entorn. Ha de tenir coneixement també de l'organització dels equips d'atenció primària, d'acord? Com funcionen. Alhora, que haurà de treballar íntimament amb els professionals d'aquests equips, equips d'atenció primària i equips de pediatria. Sobretot s'haurà de relacionar amb els professionals de pediatria i amb els gestors Covid, així com amb el referent Covid a Salut i Escola dels equips. Què més és important? Ha de tenir un coneixement dels protocols que s'estan aplicant. I en aquest sentit destaco aquest, que es diu Gestió de casos Covid als centres educatius, que es publicaran les properes hores i que tindreu tots a l'abast.
Un altre element amb què es relaciona és amb els equips mòbils de realització de PCR. Això seria un escobilló amb rodetes per representar aquests equips, perquè són els encarregats de fer l'estudi de contactes, de fer les proves per l'estudi de contactes a les escoles i també intervindran en els cribatges. Llavors, el RECO, amb aquest paper d'acompanyament i de garant que el procés es desenvolupa amb agilitat i de forma oportuna, doncs s'hauran de relacionar amb aquests companys. I alhora, per últim, a destacar també la importància que els RECOs estiguin tots ells relacionats, perquè es dona una situació, després la Marga ens explicarà en més detall, i també l'Anna González, i és que, d'una banda, hi haurà un RECO o més d'un RECO per àrea bàsica i totes les escoles de l'àmbit de referència d'aquella àrea bàsica, i es pot donar i es donarà freqüentment que un alumne, un escolar o també un professional estiguin a una escola diferent de l'àrea bàsica a la qual tenen designat el seu professional d'atenció primària. De manera que hauran d'estar molt relacionats aquests professionals, aquestes dues àrees bàsiques, la de referència de l'alumne o del professional i l'àrea bàsica de referència de l'escola on assisteix aquest alumne o aquest professional escolar. Abans hem parlat dels grups de convivència estable i aquí hi ha un breu apunt sobre la seva definició. Són grups estables d'alumnes amb el seu tutor o tutora. Em sembla que això també és bastant conegut. Les escoles s'estan organitzant per treballar en aquests petits grups que conviuen de forma regular al llarg de tota la jornada i es relacionen molt menys o no es relacionen amb la resta de companys de l'escola, amb l'objectiu de reduir la possibilitat de transmissió o d'expansió de la infecció. Per tant, com us deia, grups d'alumnes, al voltant de 20 alumnes amb el seu tutor o tutora. Poden afegir-se a aquest grup altres docents o personal de suport. Un docent, cada docent educatiu només forma part d'un grup únic estable i cal tenir en compte que en cas que hi hagi activitats extraescolars dintre de l'escola, un mateix alumne podria tenir un altre grup de convivència estable en relació a, per exemple, l'equip de bàsquet en què juga. Per tant, tenim els grups de convivència estable de les pròpies aules i, a banda, grups de convivència estable que es formaran en les activitats extraescolars. De forma sintètica, les funcions del RECO serien aquestes. Han de treballar regularment amb les direccions de les escoles per dur a terme les accions relacionades amb l'estudi de contactes i amb els cribatges de SARS-CoV-2. D'altra banda, han de facilitar la realització d'aquests estudis i d'aquests cribatges en cada moment, fer aquest acompanyament proper. També són els encarregats d'identificar i registrar a l'aplicació Covid Contact els contactes escolars només. Sabem que tenim el gestor Covid dels equips que fan el registre dels contactes estrets. Això continua sent així, excepte que la part de contactes estrets de l'escola la realitzaran els RECOs. Habitualment, aquests contactes seran els que formen part del grup de convivència estable que hem comentat. I, per últim, han de treballar de forma integrada en l'equip d'atenció primària. Aquest és un punt que ja ha remarcat el doctor Ruiz i que continuarem remarcant. Formen part d'aquest equip i funcionalment és bàsic, és necessari. Finalment, han de donar resposta a dubtes i consultes que presentin les escoles en relació a la gestió de la infecció per SARS-CoV-2. I a partir d'aquí continua l'Anna González per explicar. Gràcies. Sí. A mi m'agradaria parlar-vos, molts dels que esteu aquí i de les que esteu aquí sou persones que estan portant equips i que ara mateix potser esteu intentant seleccionar qui contindria el perfil més idoni per ocupar aquest lloc. Llavors, abans de representar-me, soc l'Anna González, gerent de professionals del CatSalut, i el que us voldria dir és que a l'hora de pensar en aquestes persones, penseu en el que ens acaben d'explicar la doctora Asso, el doctor Ruiz, la doctora Enfedaque,
que és el medi, el mitjà en el qual aquestes persones es trobaran, que és un mitjà que és volàtil, que és incert, que és complex i que és ambigu. Per tant, les característiques personals que haurien de reunir les persones que ocupin aquest lloc, jo crec que han de ser ad hoc. Es demanarà, o seria bo que tinguessin unes bones capacitats comunicatives, unes bones capacitats d'influència, d'impacte, de relacionar-se amb altra gent, perquè ja heu vist que treballaran molt en xarxa i, per tant, el treball en equip i les característiques de cooperació seran molt crítiques, i també aquesta capacitat per entendre problemes des d'una visió més holística, més global, perquè hauran de gestionar processos que són complexes. Dit això, professionals amb aquestes característiques d'atenció a la ciutadania o els mateixos o les mateixes TCAI podrien ser uns bons referents per ocupar aquest rol. Què necessitaran? Què hauran de tenir? Doncs, per descomptat, una formació com la que estem fent ara, però que més endavant tornarem a replicar i veient una mica què és el que està passant i els problemes amb els quals s'estan trobant, intentarem adaptar-la. Uns mitjans telemàtics concrets, com un ordinador, i també un telèfon mòbil de contacte i una adreça de correu electrònic, un e-mail, perquè puguin contactar entre ells i perquè els puguem contactar i perquè puguin contactar amb tota aquesta xarxa que tindran al seu voltant. Parlem, doncs, del procediment. Bon dia, jo soc la Marga Garcia, d'Atenció a la Ciutadania de l'Institut Català de la Salut, i intentaré repassar amb vosaltres tota aquesta part més concreta del procediment d'atenció a la ciutadania per part del referent del Covid escolar. Hem intentat també emmarcar alguns dels escenaris principals en els que hauria de treballar el RECO, també perquè cadascun de vosaltres que hagueu de desenvolupar aquesta funció pugueu organitzar-vos i tenir identificat què haureu de fer en cada cas. Per una banda, hi hauria un escenari que seria tot el que té a veure amb la planificació d'aquesta relació que s'haurà d'establir amb les escoles. Com ja han comentat totes les persones que han parlat abans que jo, el paper del RECO és molt important en establir aquesta relació amb les escoles d'una manera de més proactiva, diríem, de coneixença, de tenir preparat tot el material que té a veure amb els alumnes, amb els grups de convivència estable i amb les pròpies escoles. Després tindríem un altre escenari que es desencadenaria en el moment que s'hagi de realitzar el seguiment de casos o de contactes que s'hagin produït en el si d'aquesta escola que tenim en el nostre equip. I després ens podem trobar amb l'escenari en el que es decideixi realitzar cribatges en aquelles escoles, en el qual també tindríem unes funcions diferenciades en aquest escenari. Hi hauria una funció de coordinació amb la xarxa, que tant el que parlaven abans el doctor Ruiz, la doctora Enfedaque, tots l'Anna també, la importància de coordinació entre els professionals, és a dir, aquest seria un escenari transversal a tota l'actuació del RECO. Si ens centréssim en aquest primer escenari que parlàvem de planificació, insistia en el que deia, que cal preparar i planificar aquesta relació amb l'escola i d'aquí s'espera d'aquests professionals això, que tinguin una actitud proactiva de presentar-se a la direcció de l'escola, de que puguin intercanviar el contacte amb la direcció de l'escola, tenir telèfons, correus electrònics, per facilitar l'accés de l'escola a la seva figura, al RECO, i viceversa, perquè el RECO pugui contactar fàcilment amb la direcció de l'escola. També hauria de tenir preparat el cens escolar, comptar amb el cens de tots els alumnes de les escoles de les que s'ha de responsabilitzar, de la seva àrea, i dels grups estables de convivència de cadascuna d'aquests centres, també. Hi hauria una part burocràtica que haurem de complir, que és el recull de les autoritzacions. Els pares emetran una autorització que ens autoritzarà com a sistema a poder realitzar les PCRs als seus fills i aquestes autoritzacions les facilitarà l'escola, però hauran d'estar en disposició nostra. Les escoles també facilitaran
un altre document que no hem mencionat abans i que ara menciono, tampoc no ens competa a nosaltres, sinó competa a l'altre departament d'Educació, que és la declaració responsable, on els pares declaren responsablement diverses coses, algunes que tenen a veure amb la salut dels seus fills, amb no portar els fills si es troben amb alguns dels símptomes que podrien ser sospitosos de Covid, no portar-los a escola. També declararan quin tipus de malaltia crònica té aquest nen que pot impedir o no l'escolarització i que això es pactarà en qualsevol cas amb el seu pediatre o professional de referència i l'escola. I allà també hi haurà un compromís dels pares respecte a un tema que comentarem una miqueta més endavant, en què si la consulta que fan és amb algun professional de la xarxa privada, com que tots aquests sistemes de coordinació i comunicació que tenim establerts són bàsicament establerts amb la xarxa pública, la responsabilitat dels pares de comunicar a l'escola el resultat d'una PCR que s'hagi pogut fer fora de la xarxa pública. Després, una altra de les funcions que en aquesta àrea de planificació hauria d'incorporar seria planificar unes reunions regulars tant amb la direcció com els equips docents per precisament tot això, preparar des d'uns cribatges o preparar el lliurament d'informació, clarificar dificultats o preguntes sobre el circuit, etc. Seria molt important que, d'acord amb aquesta necessitat de coordinació i fent èmfasi també en el que explicava la doctora Enfedaque abans, aquest RECO disposés també del contacte de tots els RECOs de la resta del territori i de quins equips són de referència, és a dir, un mapa, d'alguna forma, de RECOs, equips d'atenció primària i escoles. I aquest RECO del nostre equip hauria de conèixer també i formar part de la xarxa territorial Covid. Aquesta xarxa que ja vam presentar en el seu moment, com vam explicar la figura del gestor Covid, que està integrada per tots els actors que també abans puxàvem en aquest algoritme tan gran, doncs el RECO també hauria de conèixer-la i formar part. Si passéssim al segon escenari, que és un escenari una mica més concret, parlaríem del cas que es pogués declarar un cas sospitós i s'hagués d'iniciar el seguiment dels casos i dels contactes escolars. Aquí no estan absolutament totes les accions que tenen lloc en aquest procés, però sí potser les més importants i les que podrien generar algun tipus de dubte. La primera acció seria la identificació d'un alumne o un professional amb símptomes a dintre de l'escola. I aquí és la direcció de l'escola la responsable d'aïllar, posar mascareta i avisar els pares que aquell menor o aquell alumne té símptomes i que hauria d'anar acompanyat dels pares en el seu equip d'atenció primària. Aquí hem de tenir en compte que estem llegint aquesta acció que pot passar en el context escolar, però això també, un alumne també pot tenir símptomes fora del context escolar. Vol dir que aquest circuit també es dispararia fora de l'escola en el cas que un alumne es trobés malament a casa seva. Llavors, la primera acció que vindria per part del dispositiu sanitari seria el diagnòstic i la valoració de si cal fer PCR per part de l'equip sanitari d'aquell nen. I, igual que hem fet amb la resta de la població, la identificació dels contactes estrets no escolars, és a dir, el gestor Covid de l'equip que té aquest nen assignat realitzaria l'estudi de contactes estrets. Si recordeu de com vam estar explicant les funcions del gestor Covid i com es realitzava aquesta identificació de contactes estrets, una de les eines que s'havia d'utilitzar era el que anomenàvem l'escore de risc, que era un seguit de preguntes que ens feien identificar si aquella persona es trobava en un context que el podria fer epidemiològicament més de risc. Llavors, en aquest seguit de preguntes s'hi ha incorporat una 8a pregunta, després us l'ensenyarem en un dels annexos, en què es pregunta estrictament si aquella persona està en el context escolar i si està en el context escolar i si es tracta d'un alumne o si es tracta d'un professor o d'un altre professional.
Això ja, la indicació d'aquesta pregunta crítica sobre l'escola ja ens activaria el que seria la resta del circuit per la via RECO, per entendre's, per la via escolar. Si s'ha activat aquest score de risc, s'hauria de comunicar al RECO de referència de l'escola, que, com deia abans també la doctora Enfedaque, pot ser el RECO del meu propi equip d'atenció primària, perquè aquest nen viu i té el metge assignat en el mateix territori on està la seva escola, amb la qual tinc el professional RECO en allà mateix, o bé pot ser una escola que està fora de l'equip d'atenció primària, amb la qual cosa la comunicació es faria mitjançant els RECOs. És a dir, el gestor Covid informaria el RECO del seu equip i aquest RECO del seu equip es posaria en contacte amb el RECO de l'equip escolar d'on aquest nen va a l'escola. Llavors passaríem a una segona fase de la identificació i registre dels contactes del grup estable de convivència, que en aquest cas faria el RECO en relació amb tot el seu grup escolar. Aquest aspecte, de moment, veieu que la cadència dels fets està feta així, no? Estem encara treballant i pensant si més endavant aquest moment pot canviar d'identificació i registre de contactes, que ara mateix s'activa en el moment en què tenim un cas sospitós, encara aquí no tenim un resultat de PCR i potser més endavant es col·loca en un altre moment. Després aquí ja tindríem el moment en què tinguéssim el resultat de la PCR, en què el nen s'hauria d'informar d'aquest resultat de la PCR i aquest resultat, si és positiu, s'informa a diversos llocs. El primer que s'informa és als pares i qui informa els pares del resultat positiu sempre és el seu equip de salut de referència, el metge, la infermera o el pediatre o la infermera pediàtrica, i també són informats a través de la meva salut. I aquest professional sanitari també informa el seu RECO de referència que hi ha hagut un cas positiu d'un menor que està identificat com que està escolaritzat. Després hi ha una notificació també d'aquest resultat a altres nivells, s'ha de notificar a l'escola, però en aquest cas és vigilància epidemiològica, qui avisarà a l'escola. Els serveis territorials d'ensenyament també és vigilància epidemiològica, qui avisa. I els ajuntaments són els serveis territorials d'ensenyament qui avisaran. En cap cas això formarà part del circuit de notificació del RECO. Abans, quan parlàvem d'alguns temes a tenir en compte, un era aquest. Tots els que treballem en atenció primària som coneixedors que la cobertura privada en menors és significativa en alguns territoris, i de quina manera aquesta notificació que tenim establerta dintre de l'equip d'atenció primària es podrà fer en el cas de nens que siguin atesos per serveis privats. En aquest cas, primer assenyalar això, que d'entrada no podrem fer aquesta recollida dels contactes en el moment de la sospita clínica perquè no ho sabrem nosaltres de l'equip d'atenció primària. El professional que atengui aquesta sospita està obligat i és el responsable d'alertar el Servei de Vigilància Epidemiològica Territorial quan s'obtingui un resultat positiu en un laboratori clínic homologat. I com us deia abans, la família també té un compromís adquirit per aquesta declaració responsable de notificar-ho al centre educatiu i que ja un cop el centre educatiu ho coneix, a través dels serveis de vigilància epidemiològica o del propi CAP, es faci ja l'estudi de contactes d'aquell cas positiu. S'està treballant també en altres sistemes que ajudin a reforçar aquest sistema de comunicació, que ve, com si diguéssim, una miqueta més tard que en el cas sospitós. Però encara no els tenim implementats. El circuit després continuaria, un cop ja coneixem aquest cas positiu en una escola, en un grup de convivència estable, amb l'activació dels equips mòbils per realitzar la PCR. Pensàvem també en la possibilitat que existeixi aquesta figura de coordinador d'equips mòbils en el territori, especialment en territoris on hi hagi molts equips mòbils i moltes escoles,
una persona que pugui activar, coordinar els diferents professionals i juntament amb els RECOs avisar les escoles de quan i quan no s'anirà a fer la PCR a tots els contactes estrets. Hem posat una alerta aquí de també que els territoris puguin tenir prevista una alternativa a la realització d'aquestes PCRs per part dels equips mòbils, sobretot en el moment d'estudiar la dimensió que en un dia determinat o un període determinat pugui tenir de necessitat de realització de PCR. Doncs això, o establint i derivant alguns grups de convivència estable a punts centralitzats o a equips d'atenció primària, etc. Qui comunica al grup de convivència estable que s'iniciarà l'estudi de contactes és el propi director de l'escola i qui pren la mostra, com començàvem abans, és l'equip mòbil. I després, immediatament després de prendre aquesta mostra, la indicació de la quarantena, que com tots coneixeu de moment és de 14 dies, el grup de convivència estable també es fa per part de la direcció de l'escola. Un cop ja tenim els resultats de les mostres d'aquest estudi de contactes estrets, la comunicació dels resultats negatius, el grup de convivència estable es farà pels mitjans que estiguin ara mateixos establerts, com estem fent a la resta de contactes estrets. En alguns llocs és el propi professional, en aquest cas el RECO, que mitjançant correu electrònic, SMS, trucada o com estigui establert ho pot fer. En altres llocs, a nivell de servei d'atenció primària o direcció d'atenció primària, tenen establerts ja mecanismes més automatitzats per poder comunicar aquests resultats. També l'altra via és la meva salut, la recordo, veig que no la tinc aquí posada en el calaixet, però aquesta és la via ja estandarditzada per comunicació de resultats. En el cas de resultats positius, aquí insistir que serà el pediatre infermera o infermera pediàtrica i metge de família de referència qui comunicarà el resultat positiu amb les recomanacions sanitàries que corresponguin. I en aquest cas sí que està previst, després l'Anna ho explicarà una miqueta més a detall, l'enviament de SMS que vagin acompanyats, a més, d'informació per a aquesta persona que té un resultat positiu. Aquí, amb aquest resultat positiu, es tornaria a iniciar el cicle que hem comentat abans de comunicació a escola, vigilància epidemiològica i serveis territorials d'educació. Tornaríem un altre cop a repetir el circuit. La identificació dels contactes estrets no escolars es farà el gestor Covid. La comprovació que aquests positius formen part d'un altre, que podria ser, com abans dèiem, grup de convivència estable per extraescolar o perquè estic fent un altre tipus de formació en un altre lloc, seria responsabilitat també del RECO. I després el seguiment dels casos positius, com fins ara, serien el pediatre metge de família o infermera pediàtrica de referència i el seguiment de contactes, igual que s'està fent també des d'ara, seria responsabilitat del gestor de seguiment de contactes o SCOUT. Llavors, altres aspectes als quals tenir especial atenció, que ja hem mencionat però que no m'importa ser una mica redundant. Aquest que estàvem explicant al començament, la manca de correlació entre alumnes i escoles i equips d'atenció primària. És a dir, jo puc estar vivint en un poble del Vallès, en un municipi del Vallès, i anar a l'escola de Barcelona. I el meu equip del Vallès, el meu equip d'atenció primària, és qui pot detectar els símptomes del meu fill i s'ha de posar el RECO d'aquest equip d'atenció primària del Vallès en comunicació amb el RECO de l'àrea on està l'escola del meu fill aquí a Barcelona i coordinar la comunicació o l'activació d'aquest circuit
estudi de contactes i... Perdó, sí, estudi de contactes, no? PCR, tot, quarantena, etc. Per això cal extremar la coordinació entre RECOs, els RECOs de referència de l'escola i els RECOs del centre on tinguin els professionals sanitaris assignats. I després tenim un altre aspecte que requerirà especial atenció, almenys de moment, perquè amb tots els estudis de contactes hem intentat automatitzar al màxim la informació que arriba a l'equip d'atenció primària i, com tots sabreu, el gestor de seguiment de contactes activa en el moment en què fa la trucada, estableix la primera trucada, la programació a l'agenda 4CW de l'equip per fer la PCR. En el cas de l'escola, aquestes PCRs ja estaran fetes perquè ja s'ha activat per la via del RECO la identificació dels contactes. Amb la qual cosa, tot i que està prevista aquesta exclusió i que quedin automàticament exclosos, almenys els primers dies, quan s'identifiqui, quan es vagi a programar una PCR que vingui de la via dels scouts o dels gestors de seguiment de contactes, caldria preguntar abans de programar si ja li han fet la PCR a l'escola per evitar programar de manera duplicada la PCR. Finalment, tindríem el tercer escenari que parlàvem, que seria l'escenari de cribatges a les escoles. Aquests cribatges no arrencarien a partir d'un cas positiu, sinó d'una decisió que faria Salut Pública a partir d'una elevada incidència d'infecció de SARS en el territori o per acumulació de casos a la mateixa escola. En aquest cas, el paper del RECO sempre seria fonamentalment en la coordinació juntament amb l'escola i els equips mòbils de la planificació i la realització dels cribatges. I jo ara, abans de tornar a passar la paraula a l'Anna, sobretot per a aquelles persones que esteu recent incorporades en aquest rol de RECOs, no entrarem per res en profunditat, assenyalar només l'eina de registre i d'identificació dels contactes, que és el Covid Contacts, és la mateixa eina que utilitza el gestor Covid i és una eina que identifica a partir d'un pas, en el que, a més, intentarem que estiguin agrupats i identificats els grups de convivència estable. A partir de dilluns ens confirmaven que segurament ja tots vosaltres, aquells que se'ls hagi demanat, ja tindran accés a aquesta eina per poder començar ja a registrar els contactes estrets dels grups de convivència estable. I aquí també mostrar-vos a tall d'exemple el que comentàvem abans. Sé que es veu un quadrat taronja molt desagradable tota l'estona, però no el sabem treure, però aquesta seria l'escore de risc, el que parlàvem del gestor Covid, en aquest cas també el gestor RECO si ha d'introduir algun contacte, hauríem d'identificar tots aquests punts i hi hauria un 8è punt que no està, com si diguéssim, a la plantilla, però està recollit aquí a mà dreta, on s'identificaria si la persona forma part d'un grup de convivència estable d'una escola, si és un alumne, és un docent o és un altre professional i, a més, ens demanaria identificar l'escola en concret. Doncs, jo crec que li passo ara la paraula un altre cop a l'Anna González. Molt bé, doncs jo us voldria parlar d'un parell d'eines amb les quals hi comptareu aviat. Una és aquesta part de relació d'escoles per cada territori i per cada àrea bàsica. Tindreu aquest llistat, tindreu aquesta relació on hi haurà dades que us poden resultar importantíssimes a l'hora d'establir tota aquesta gestió. Aquí trobareu el codi de l'escola, el nom de l'escola, inclús el nombre d'alumnes que hi haurà per cada curs, el nombre, no el nom de cada alumne, però sí almenys el nombre, si més no. Quan rebeu aquesta relació, us demanarem que ens envieu també una informació que serà molt rellevant de cara a poder ajudar-vos a coordinar aquest treball en xarxa, que és les dades de contacte del RECO, del referent Covid d'escoles, que estarà en aquesta escola, les dades de contacte de l'àrea bàsica i les dades de contacte del gestor Covid de referència que tingui cadascuna de les escoles.
A més de comptar amb aquesta relació, us he parlat que hi hauria 2 eines. Aquesta segona eina també arribarà aviat i és el tema dels SMS que ja ens avançava la Marga. Quan estiguem parlant de la relació, quan pensem en la relació que tindrà els possibles casos amb nosaltres, estem parlant que el contacte, la relació, la tindrà tant amb personal sanitari com amb gestors de seguiments de contactes, o sigui, el que diem scouts, com amb els SMS, és a dir, amb una eina digital que t'anirà informant de la tipologia de cas que ets. En aquest sentit, podem rebre 3 possibles SMS, o rebrem, perquè encara no està habilitada, però sí que ens han confiat que aviat ho estaran. Estem parlant de la setmana que ve, d'aquí 2 setmanes. 3 SMS, dèiem. El primer dels SMS ens parlarà de si soc, o sigui, si em poso en el lloc del ciutadà, l'SMS que rebrà l'informarà de si és o no és un cas possible. Hi ha un altre SMS que podria arribar a rebre en cas que fos positiu, llavors és l'SMS de cas positiu. I un tercer possible SMS que podria arribar a rebre un ciutadà o una ciutadana és si és un contacte estret d'un cas que és positiu confirmat per PCR. El primer dels SMS, el que m'informa si soc un cas possible. Rebria un SMS i a l'hora de rebre'l em convidarien a registrar els contactes estrets mitjançant aquest SMS. O sigui, tindríem un link que si nosaltres l'apretem se'ns obriria la possibilitat d'inscriure i enregistrar els contactes estrets. A més, m'aportaria informació de com fer l'aïllament preventiu. I a més, m'aportaria també un llistat amb informació per saber com fer el seguiment dels símptomes, quina simptomatologia podria tenir i com fer el seguiment d'aquesta simptomatologia. Això és el primer dels SMS. El segon, és a dir, en cas que ja no soc sospitós, sinó que em confirma que efectivament soc un cas confirmat amb PCR positiva. Què rebria? Doncs rebria aquest segon SMS i pensant que potser jo hi he inscrit els meus contactes estrets, el que faria l'SMS és em retornaria aquests contactes estrets que jo ja havia escrit quan m'havien dit que era un possible cas i em donaria la possibilitat d'afegir-ne d'altres. A més, em faria com una sèrie de recomanacions, ens donaria com unes pautes que m'ajudarien a recordar, perquè a vegades no és fàcil recordar-te de qui ha sigut els teus contactes estrets, doncs m'ajudaria una mica a recordar, com unes pistes. I a més, se m'informaria que he de fer l'aïllament domiciliari i com l'hauria de fer, o sigui, què vol dir fer aïllament domiciliari. Se'm recomanaria i se'm diria com fer el seguiment de la simptomatologia, que l'he de fer 2 cops al dia a través de l'app stopcovid19.cat i m'ajudaria a saber com tramitar la baixa laboral si escau, o sigui, en cas que fos necessària. Hi haurà un tercer SMS que rebrem, que s'habilitarà més endavant, o sigui, els primers que s'habilitaran seran el cas possible i el cas confirmat. Però més endavant hi haurà una tercera tipologia d'SMS, que és la tipologia d'SMS quan ets un contacte estret. Llavors, aquest tercer SMS el rebrien les persones que puguin ser contactes estrets. Aquí, a més de la trucada de l'Scout, que també la rebria aquest SMS i m'explicaria com procedir, o sigui, què és el que he de fer per tallar aquesta cadena, o sigui, com fer la quarantena. També m'ajudaria a complimentar i se m'obriria un qüestionari breu perquè pogués aportar informació epidemiològica i, a més, identificaria si necessito una baixa laboral i em demanaria inclús informació per poder-la tramitar amb l'ICAM. A part d'això, m'indicaria com fer seguiment, o sigui, quines són els símptomes, la simptomatologia que podria arribar a sentir per tal de poder fer una detecció precoç. 3 SMS, doncs. Passo la paraula a l'Ariadna. Sí, una part Hola, què tal? Doncs jo soc l'Ariadna Mas, soc metgessa de família i
adjunta a la Direcció d'Atenció Primària de l'Institut Català de Salut. I què us explicaré? Que es tornaré enrere. Us explicaré una mica, intentaré fer un resum del que han explicat totes les meves companyes i el Rafa per posar-vos una altra vegada, perquè quedi clar una mica el vostre paper. En primer lloc, dir-vos que els que sou nous, que benvinguts al sistema públic de salut, que és un orgull tenir-vos i que el vostre paper és molt important. Dilluns, com dèiem, comencem les escoles i tindrem, ja segur, un follon considerable. Tindrem moltes escoles o diverses escoles en què hi haurà casos. Per tant, hem de fer les coses bé, hem d'estar ben coordinats entre tots i és molt important el vostre paper. Llavors, de cara a començar aquesta setmana, com ja hem ben dit, però per fer un resum de tot plegat, seria anar-vos a presentar a les vostres escoles. Heu de tenir clares quines són les vostres escoles i tenir present que les escoles no són només escoles el que entenem tots una escola, sinó que pot ser que hi hagi una escola de música municipal, pot ser que hi hagi llars d'infants, és a dir, que hi ha molts tipus d'escoles. Tindreu cadascú de vosaltres, com ha dit l'Anna, el vostre llistat, que ja els hem enviat, i el primer que heu de fer és descarregar-vos el llistat d'escoles i mirar on són i qui hi ha de contacte a la direcció d'aquella escola. I us heu d'anar a presentar, el que dèiem abans, de forma proactiva. Us presenteu a la direcció del centre, sou el referent Covid i sereu una figura molt important, però molt, de veritat, en aquest procés. Els que donareu tranquil·litat a l'escola, quan hi hagin casos, segur que hi haurà casos sospitosos, penseu que hi ha els whatsapps dels pares, que la gent estarà nerviosa i heu de donar tranquil·litat. Per poder donar aquesta tranquil·litat és molt important que us conegueu els protocols. Entenem que sou nous, molts de vosaltres, que les parts clíniques poden costar una mica més, però el document que comentava la Belén, que és el document de gestió de casos i contactes a l'àmbit escolar que s'ha fet a Salut i Educació a la plegada, està molt bé, no és gaire llarg, fa unes 15 pàgines, està molt ben explicat què és una quarantena, què és un aïllament. Heu de conèixer tots aquests termes molt bé, perquè quan us preguntin, tot i que tindreu el vostre referent clínic, la infermera referent clínic de cada centre, no pot ser que el director us pregunti i que no sapigueu què és una quarantena o què és un aïllament. Doncs fàcil, els aïllaments són pels casos i les quarantenes són pels contactes, però tindreu tot explicat en aquest document. Aleshores, demà comenceu ja a agafar les vostres llistes d'escola, si no ho heu fet, us presenteu als directors. Sereu la seva persona de referència, com bé diu el nom, per tots aquells dubtes que generin, per les seves, més que dubtes, tindran pors o problemes o ha tingut un cas sospitós. Vosaltres no podeu donar directament noms de nens, és a dir, això és important, el tema de la confidencialitat, la informació dels casos tan sospitosos com confirmats ho fa vigilància epidemiològica, però sí que podeu contactar amb els gestors d'altres llocs si cal, amb els recos d'altres llocs, amb el gestor Covid del vostre equip, amb els pediatres, infermeres, metges de família, qui convingui, les direccions dels vostres equips, qualsevol problema que tingueu, tenir una direcció d'equip amb qui consultar. Doncs, si hi ha un cas sospitós en una escola, doncs, evidentment el director voldrà saber què ha passat, totes aquestes coses. Vosaltres sou els interlocutors d'aquests directors perquè tinguin la informació que necessitin i, sobretot, tranquil·litzar el panorama. Què passarà? Doncs que hi haurà un cas sospitós, aquest cas sospitós, imaginem que comença a l'escola amb febre, s'envia cap al centre d'atenció primària, si el metge o el pediatre decideixen que s'ha de fer una PCR, es farà la PCR i podrà ser aquesta PCR positiva o negativa, mentre ja s'informarà a vigilància epidemiològica que tenim un cas sospitós. Tant els casos sospitosos com els que són confirmats es retornarà aquesta informació a l'escola, a la direcció de l'escola i als serveis territorials d'educació via vigilància epidemiològica. Però vosaltres heu d'estar al cas i el gestor Covid de l'equip, si és el mateix equip, doncs és més fàcil, per exemple, el poblet petit o que el mateix gestor Covid, l'escola estigui al mateix lloc de l'equip d'atenció primària de referència, doncs us comuniqueu amb el gestor Covid perquè serà el primer que rebrà aquest cas, complirà els contactes estrets, com dèiem, no escolars. Per què? Perquè sortirà de la consulta, com fan ara, amb el gestor Covid. Però els gestors Covid escolars només els sabreu vosaltres. Els contactes estrets no escolars només els sabreu vosaltres, perquè a mi si em pregunten amb quins nens van els meus fills
a l'escola o tinc un grup de WhatsApp que pot ser que falti gent o tal, o és que no tinc ni idea de com es diuen els seus pares ni de qui són. Per tant, aquesta informació la teniu vosaltres, el nom del nen i els telèfons de contacte. D'acord? Sou vosaltres qui introduireu aquests contactes. Penseu que si els contactes no estan ben entrats, doncs no hi haurà seguiment per part dels scouts, no hi haurà aquests SMS que parlem. Per tant, aquesta funció és molt important. I és molt important que es marqui aquest score d'escola i que sapiguem que aquest alumne pertany a un grup escolar. Per què? Perquè els alumnes podeu pensar que potser és una mica més fàcil, perquè sabem que tenen edat amb estar escolaritzats, però no sabem a quina escola van. Si no ho marqueu a l'escola i posem l'escola, no sabem a quina escola van. I llavors no sabrem a quina escola li hem de dir que té un cas positiu. Per tant, és molt important que els passos els seguim bé perquè tot quadri, perquè si no el dibuix ho aguanta tot, però després no ens quadraran les coses. D'acord? És a dir, que el gestor Covid de l'equip entre els contactes no escolars i vosaltres entrareu als escolars. I els escolars quins són? Són els del grup de la classe. Per tant, demà quan us aneu a presentar als directors necessiteu un llistat de tots els grups de cada classe, igual que fem quan anem a vacunar, necessiteu aquest llistat. Tindreu un cens amb una plataforma, que la vostra feina també serà anar actualitzant aquest cens i mirar si hi ha canvis, si hi ha nens que se'n van, però de moment tindreu el llistat, heu de demanar el llistat, les fotocòpies dels llistats i comprovar que el cens estigui bé, perquè això pugui anar tot bé. És a dir, que les properes setmanes, si teniu la sort que a la vostra escola no hi ha cap cas, doncs fantàstic, us dediqueu a tenir el cens actualitzat. Què més? Una part molt important, que una vegada el cas sigui positiu, es comuniqui aquest cas positiu a l'escola. Com que la resta de companys són contactes estrets d'aquest cas, el que diu el protocol de salut pública és que els contactes estrets d'un cas positiu de coronavirus, SARS-CoV-2, se'ls ha de fer una PCR. I quin és aquest motiu? Doncs és per intentar veure si d'aquests contactes estrets algun és positiu i realment era un cas, que fins i tot podria ser que aquest fos el cas índex i que hagués passat a l'altre, però que tingui molt pocs símptomes, o sigui asimptomàtic, i no ens n'haguem adonat que aquest era el cas índex. El que es pretén fer amb aquestes PCRs als contactes estrets és detectar aquests casos positius i tallar més cadenes de contacte. Llavors, per fer-ho més fàcil, es va decidir que aniríem a les escoles a fer aquestes PCRs dels nens que són companys de la classe. Tenim 5 dies per fer això perquè aquests nens no són contagiosos, són contactes i en principi no són contagiosos, evidentment podria haver un cas, però igualment hi seria sense que ho haguéssim sabut, si és asimptomàtic. Tenim 5 dies per fer això. La idea és que quan hi hagi un cas positiu, aquell dia es vagi a l'escola a fer el cribatge en PCR als companys i per això tenim aquesta coordinació de la xarxa mòbil perquè ens hem de coordinar, si surten 4 escoles al meu municipi, doncs hauré de veure en quin ordre les faig. Si és un divendres, s'ha decidit que el dilluns serà el dia que es vagi a l'escola a fer aquests cribatges. Qui comunicarà a aquestes famílies que es fa el cribatge? El director de l'escola. Quan el director de l'escola l'avisem que hi ha un cas positiu, doncs llavors ell truca a les famílies i els diu, mira, a la classe del seu fill hi ha hagut un cas positiu, no es preocupin, vindrà l'equip de salut a fer les PCRs a l'escola i quan pleguin a les 5, doncs demà ja no cal que vinguin, comencen la quarantena que durarà fins i diran la data, perquè la data comença a comptar a partir de la data de la PCR del cas. Per tant, ja li donaran la data des de vigilància biològica, no cal que patiu per això. Llavors, vosaltres també haureu de coordinar aquests cribatges, o estar al cas d'aquests cribatges. Després aquí hi haurà els resultats, que podran ser negatius, se suposa que la majoria, i després pot ser que hi hagi algun cas positiu. Si hi hagués algun cas positiu, tornem a començar, va a l'equip d'atenció primària, el veu els seus professionals de referència, perquè s'ha de fer, és un cas positiu, per tant s'ha de mirar a veure si podria ser que hi hagués alguna complicació i tal. L'únic que aquí no li farem PCR perquè ja la té. Però sí que s'haurà de fer l'estudi de contactes no escolars, perquè els escolars ja estaran entrats, que ahir aquest nen va anar a sopar amb els seus cosins o el que sigui. La part escolar, per tant, tindreu el vostre llistat amb els grups de la classe. Molt important que a partir de la setmana que ve comproveu les autoritzacions. Això ho hem de fer el primer dia. No, el primer dia donarem les autoritzacions perquè ens ho firmin. La primera setmana les hem de tenir totes perquè no sabem a quina escola haurem d'anar. És a dir, que les autoritzacions
pot ser que demà surti un cas en una escola i anirem allà. No tindríem temps de demanar autoritzacions si ho féssim a posteriori. Per tant, el primer dia demanem autoritzacions a tots els pares que ens autoritzin a que puguem fer PCRs a les escoles. Si hi ha algun nen que no dona autorització, o nena, els pares, vaja, doncs haureu de saber-ho perquè en aquests no li podrem fer PCR a l'escola. D'acord? També pot ser que comencin a córrer whatsapps, que els pares l'endemà no portin el nen a l'escola i que ens faltin PCRs. Haureu d'estar molt al tanto de quins tenen l'autorització, de quins se'ls ha fet la PCR. Si no se'ls ha fet, els haurem d'anar a buscar una mica, sobretot en llocs molt vulnerables o que hi hagi una alta incidència, doncs seran llocs on serà important anar a buscar aquests nens i dir-los que s'han de fer la PCR. Doncs tots aquests circuits els heu de tenir clars i ja us dic que jugueu un paper molt important amb la direcció de l'escola. Jo crec que almenys al principi hauria de ser una comunicació diària i podria ser una bona idea, doncs, si això ja ho parleu amb cada director o directora, a través del WhatsApp, de contactar o tenir un mòbil de referència per a vosaltres i estar molt amatents de aquestes preguntes o dubtes que es vagin generant. Passem a la següent. Jo he fet un resum molt ràpid, després ho mireu amb calma qui fa què, però... I, com deia el Rafa al principi, sou una part més de l'equip d'atenció primària i això és molt important, no esteu sols, esteu amb els vostres companys, hi ha una direcció d'equip que podeu preguntar, evidentment, tot el que necessiteu. Si teniu dubtes, pregunteu, ningú n'és ensenyat, per tant, molts sou nous en el sistema públic i hi ha coses que segur que us escaparan, doncs pregunteu. Teniu els gestors Covid de l'equip que podeu fer molta pinya entre vosaltres perquè al final feu una feina en una part similar. Hi ha la infermera referent de l'equip que per tots els dubtes clínics que us presentin a les direccions dels centres, doncs els dieu que això ho traslladeu a la infermera i que ja els hi contestareu. Tot allò que no sapigueu, doncs la infermera o la direcció de l'equip que us ajudin amb aquests temes. Haureu de coordinar-vos amb els equips mòbils perquè haureu d'estar al tanto amb l'escola que ha tingut un cas positiu. Si hi ha hagut l'equip mòbil, us passarem també els telèfons d'aquestes coordinacions per si hi ha algun problema. La xarxa de vigilància epidemiològica també té uns referents Covid, doncs també és important que estigueu al cas de si alguna escola no els han avisat d'un cas positiu o així, doncs truqueu a aquests gestors Covid, que us donin la informació, què ha passat. I ja us dic que sou una figura important perquè donareu molta calma. Si ho fem bé, donareu calma a les escoles, no us preocupin, ara pregunto, a la vigilància epidemiològica, què ha passat. Els scouts no els veureu, aquests sí que són els que estan al 061, són els que truquen els contactes estrets i que van tenir un seguiment perquè la quarantena es vagi fent ben feta i els referents d'atenció primària del cas són el seu metge o infermera de referència, els que tenen assignats al pacient, que quan hi ha un cas positiu doncs els fa un seguiment, depenent de quins símptomes presenti aquest cas, doncs se'ls ha de fer un seguiment més estret o menys, depenent de com estigui. I els professionals, doncs, potser segur que estaran a la baixa, els que siguin casos, se'ls ha de fer la baixa i també detectar si hi ha algun convivent vulnerable que no pot estar en un cas, totes aquestes coses, si cal contactar amb serveis socials perquè hi ha algun problema per fer les quarantenes o els aïllaments que no es poden fer. Això se n'encarreguen els referents assistencials. Crec que el millor és que entrem amb les preguntes i que segur que en sortiran moltes i anirem contestant sobre la marxa el que vagi sortint. Començo amb la primera. Diu, quan un nen amb símptomes sigui visitat en una mútua privada, com els arribarà la informació a les escoles respecte si se li ha realitzat PCR i el resultat? Des de l'EAP també ens arribarà aquesta informació? Per dos camins. El primer camí és que, com us hem explicat, hi ha una declaració autoresponsable que firmen els pares el primer dia de la classe i que és imprescindible de signar, en el qual diuen que si van a la privada s'autoresponsabilitzen de portar el resultat en paper, més o menys els hi demanen, a la direcció de l'escola. És a dir, que qualsevol nen que es faci una prova a la privada haurà de portar el resultat de la prova a la direcció de l'escola. Això per un costat, per tant, aquí la direcció us pot informar a vosaltres d'aquest resultat.
Per altra banda, tots els laboratoris privats tenen l'obligació d'informar a Salut Pública del resultat de les PCRs. Segurament això serà una mica més lent perquè, evidentment, els pares tindran el resultat abans, que no pas que això viatgi via online. Perfecte. Una altra pregunta. Hi ha infants que durant tot l'hivern tenen mocs. Aquests infants també sempre hauran de ser visitats per professional mèdic, pediatre, per tal de valorar cada cop si han d'anar a l'escola? No. El protocol dels símptomes, això potser ho podria explicar millor la Laia. S'ha simplificat una mica la llista de símptomes que ens han de fer identificar un nen o una nena com a cas possible. Aleshores, aquests símptomes, els principals i sobre els quals que serien suficients per considerar aquest nen cas possible són la febre, per una banda, febre o febreta a partir de 37,5 i la tos, però altres símptomes inclosos en el llistat, aquests símptomes més comuns, com són la mucositat i el mal de coll, haurien d'anar acompanyats d'un altre símptoma, com per exemple la febre i la tos, perquè l'infant sigui considerat un cas possible i es truqui a la família per enviar-lo cap al centre d'atenció primària. Sobretot també ens hem de basar en aquella simptomatologia de nova aparició. És a dir, que si un nen ja porta mocs 3 setmanes i els mocs segueixen igual, doncs això no el converteix en cas possible. En canvi, si apareixen de nou i s'acompanyen d'aquesta febreta que dèiem, llavors sí que hem de procedir com s'indica en el protocol. Es considera que amb una sola diarrea o vòmit ja no poden anar a l'escola i que ha de ser visitat pel professional mèdic pediatre? Aquí, com que seguim amb símptomes, tant la diarrea com els vòmits estan inclosos dintre d'aquest llistat i, per tant, si l'infant està a casa, seria adequat que es quedés a casa i que la família es posés en contacte amb el seu equip de pediatria de referència i, si estan a l'escola, sí caldria activar el protocol. Segons el document enviat a les escoles, diu que poden no portar mascareta als grups estables dins de la classe. Això representa que ho han de triar les direccions de les escoles cas per cas? Poden triar que sempre portin mascareta encara que no hi hagi risc elevat de contagi a nivell poblacional en aquella zona? Bé, no és ben bé així. Ho estudieu després tots bé el protocol i així anireu agafant-li el tranquillo. És obligatori la mascareta dintre de l'aula per tots els nois i noies de més de 12 anys. Entre 6 i 12, doncs depenent de la incidència que, com dèieu, com hi ha a cada territori. Depèn de la incidència, no és voluntari. És a dir, si es marca que incidència alta s'ha d'anar amb mascareta, sí o sí, i si la incidència està per sota del tintell que s'ha considerat, doncs no caldrà mascareta. Que pot passar que alguna escola obliguin, tot i que sigui, bueno, obliguin o recomanin, tot i que sigui dintell baix? Podria passar. Això podria passar que l'escola ho recomanés. De fet, quantes més proteccions posem millor, sempre i quan es pugui portar a terme. Amb nens molt, molt petits, doncs per sota de 6 anys pot ser molt més complicat l'assumpte i no és obligatori. També veureu que hi ha temes de l'autocar, que sempre han d'anar junts al mateix lloc, si pot ser un grup de convivència estable, sempre al mateix seient i sempre junts que siguin de la mateixa bombolla o grup de convivència, perquè si hi ha un cas doncs ja seran el mateix grup de convivència. I és molt important que si hi ha bona protecció, és a dir, si el professor ha estat ben protegit o els del seu costat estan ben protegits, ja no és un cas possible contacte, perquè els contactes són aquells que han estat més de 15 minuts sense una bona protecció. Per tant, a part del grup aquest de bombolla, si hi ha altres casos, a tocar on sigui, penseu que si hi ha una bona protecció no són possible contacte. Estret. Una mica en línia amb això, diu, una escola ha preguntat si quan es detecta un cas possible a nens menors de 6 anys cal que l'aïllin o és suficient posar-li una mascareta i esperar que els pares el vinguin a buscar. Quan hi ha un cas sospitós a l'escola, sempre s'ha d'aïllar. Això tenen el protocol. La primera pàgina posa que s'ha d'aïllar en un lloc ben ventilat, ha de reunir una sèrie de característiques i s'ha de posar una mascareta quirúrgica. Això ells ja ho saben a les escoles i si no ho saben doncs també s'han d'estudiar bé el protocol i llavors han d'avisar els pares perquè el vinguin a buscar
qualsevol persona que tingui símptomes no pot estar a l'escola. Si està malalt, doncs està malalt. Que el més probable és que no sigui Covid, però que sí que s'han d'aïllar en un lloc i avisar la família. En cas que hi hagi diversos nens positius en una mateixa escola, es tanca l'escola? Això no dependrà mai de vosaltres, no patiu. Hi ha el Servei de Vigilància Epidemiològica, que és el que pren aquestes decisions. En principi no està previst... Primer que no parlem mai de tancament, parlarem en tot cas de confinament, de 14 dies o fins i tot possiblement de 10 dies, perquè és molt fàcil que les quarantenes es baixin a 10 dies, però no es parla de tancament, no es tanca res. En principi, es pot ser que es confini 14 dies l'escola si hi haguessin casos en diversos llocs de l'escola, en diversos cursos, però no us preocupeu per això, perquè no sereu mai vosaltres que prendreu aquesta decisió. Serà Vigilància Epidemiològica, quan faci l'estudi del brot a l'escola, el que prendrà aquestes mesures de si s'han de confinar tota l'escola o només una part o només una aula. Es pensa reduir la taula de símptomes? Al ser tan extensa i genèrica, fa que qualsevol procés sigui sospitós de Covid amb les implicacions que té tant per l'escola com pels pares, per la família i també als centres sanitaris. Ja s'ha reduït, de fet, el protocol que surt avui s'ha reduït. Són els símptomes que explicava la Laia, que són febre, tos, fatiga o astènia, però és raro que els nens tinguin fatiga i si apareix una fatiga de cop, alguna cosa li passa al nen. Mal de panxa amb diarrea o vòmits, la fatiga o mal de cap i ja això del mal de coll i la congestió, que s'han d'acompanyar de febre o de dísnia, no? Era? Sí, dificultat respiratòria. Sí que val la pena esmentar que, com hem explicat a la introducció, la sintomatologia Covid en infants és molt lleu, és molt banal. Per tant, segur que no tindrem aquestes eines per discernir en un primer moment, quan el nen comenci amb símptomes a l'escola, si pot ser una cosa o una altra. I, per tant, moltes vegades considerem que és possible un infant que té uns símptomes que tampoc són res de l'altre món. Se solapa molt, com hem dit. Els RECO rebran els resultats de les proves PCR per informar si són positius o negatius? No, els RECOs, en principi aquests resultats arriben a Salut Vigilància Epidemiològica, que és la que informa l'escola d'aquests resultats. L'escola us pot informar a vosaltres i també a través dels gestors Covid del vostre equip, el pediatre del vostre equip hauria d'informar el RECO del vostre equip, que si és el mateix, doncs fantàstic, però no ho rebreu vosaltres directament en cap plataforma, sinó que us informaran els equips de pediatria, tant sigui la infermera pediàtrica com el metge de família o la infermera, us informaran via directa, si sou del mateix equip o via l'altre RECO d'un altre equip, perquè us pugui informar vosaltres. Qui són els RECOs? Personal de l'escola, personals del CAP? Els referents Covid són les infermeres dels CAPs i els gestors Covid són una altra cosa? A veure, els RECOs són el personal de l'equip d'atenció primària. Sou els que estareu en els equips d'atenció primària com a nexe d'unió entre les escoles de la vostra àrea bàsica, de les vostres àrees bàsiques i l'atenció primària. Aquests són els RECOs. Després hi ha la figura del gestor Covid, que això ja està funcionant des del mes de juliol i que ja estan treballant en els equips d'atenció primària, fent tota la identificació de contactes estrets, en aquest cas no escolars, són els que no estan a l'escola, perquè els escolars els farà aquests nous referents de Covid escola. I no sé, més o menys, preguntar. Els equips mòbils són externs de l'EAP o són professionals propis de l'EAP? Els equips mòbils estaran contractats per l'atenció primària i en alguns casos seran gent del propi equip, però majoritàriament seran gent fora del funcionament de l'equip d'atenció primària. O sigui, seran uns equips que assumiran tota aquesta càrrega de feina que suposaran aquests testos massius. No volíem carregar els equips d'atenció primària amb aquesta feina i, per tant, seran equips, la majoria de vegades, aliens. Compartir les dades personals entre l'escola i salut i els ajuntaments és possible? Compartir les dades... Bueno, ho explico tu, si està bé. Serà necessari
els pares firmen una autorització conforme permeten que hi hagi un intercanvi entre informació, salut, educació. Quan hi ha una pandèmia, evidentment que la confidencialitat de les dades sempre és una cosa que és molt important, però amb una pandèmia també s'ha de veure que hi ha una part implicada, que no és la persona concreta, sinó que són els seus convivents estrets, en aquest cas la resta de companys. Per tant, és que serà necessària, evidentment, aquesta coordinació entre educació i salut, serà essencial. I l'escola hauran de saber qui és el cas, primer perquè el cas farà 10 dies a dia d'avui i els contactes faran 14 dies de quarantena. I després perquè hauran de saber, també estarà malalt, estarà a casa. Que segur que hauran de saber qui és. Però això ho comunicarà a Vigilància Epidemiològica, no patiu. Aquí s'ha enviat els llistats de les escoles, molts no els hem rebut. Teniu paciència que acabem de començar tot el procés, s'ha enviat a les direccions territorials i d'aquí aniran baixant. Per tant, això serà un procés, suposo que d'aquesta setmana. Si no els heu rebut, els reclameu a la vostra direcció d'equip i, sobretot, comenceu ja a obtenir aquestes dades de la direcció de l'escola per poder-vos posar en contacte. S'ha pensat fer tota la documentació del procés en altres idiomes? És a dir, també hi ha algun traductor pels casos que no entenguin el castellà o el català? I si és així, com es farà? La documentació, no sé exactament a quina documentació es refereix, si es refereix a la documentació de suport, no és una documentació diferent a la que s'utilitza per la resta de contactes estrets, que ja està a disposició del Canal Salut en tots els idiomes. En qualsevol cas, si hi ha barrera idiomàtica, segurament o bé l'escola o bé l'equip d'atenció primària té els dispositius habituals per mediador cultural o per traducció 061, etc., per la traducció idiomàtica. Qui generarà els SMS? Els SMS que ha comentat l'Anna, ho has comentat tu? Els SMS, en principi, es generaran de forma automàtica, és a dir, amb tota la informació que ja es tingui dels contactes estrets i que ja hauran estat introduïdes, es generaran de forma automàtica, de manera que vosaltres no haureu de fer res respecte als SMS. Els vindrà donat al ciutadà o a la persona o al possible cas. Extraescolars, tipus dansa, esports, idiomes, etc. Acadèmies d'aquest tipus hem de contactar o únicament amb escoles i instituts? Només són centres reglats d'educació que poden ser públics o concertats o privats i que són escoles i instituts. Pot haver-hi alguna escola de música municipal o són escoles municipals, bàsicament són escoles de música municipals, escola oficial d'idiomes i llars d'infants. Pot ser que hi hagi alguna escola d'adults, però estarà a la llista, no patiu, vull dir que heu de contactar amb els que hi hagin a la llista. Llavors, entenent això, s'entén que les extraescolars se l'encarregaran els gestors Covid? Sí, en principi sí. S'encarregaran els gestors Covid d'entrar a aquestes extraescolars, excepte que fos un extraescolar que es fa a la mateixa escola, que també n'hi ha, que es queden després a fer judo, o es queden a fer ballet, o es queden a fer bàsquet. En aquest cas, se n'encarregaria el referent Covid escolar. Si detectem a escoles que les mesures de prevenció siguin defectuoses o insuficients, a qui ho hem de comunicar? Doncs a la vostra direcció del centre i aquesta ja ho comunicarà a Vigilància Epidemiològica. La unitat mòbil serà la que farà els cribatges? Sí, la unitat mòbil serà la que fa els cribatges i per això ens hem de coordinar bé perquè es puguin fer aquests cribatges. Penseu que en principi els nens estaran a l'escola el dia següent que hi hagi la PCR positiva del cas. Per tant, tenim aquest dia per anar a fer aquests cribatges a l'escola. En el registre del cens escolar tindrem a quin CAP pertany l'alumne? Bé, com que encara no tenim tot el cens escolar que ens han de passar a les escoles perquè no és tan fàcil, Educació també penseu que
que no estaven acostumats a tenir tots els centres, totes les escoles de música i de tal, tot agrupat amb dades que nosaltres necessitem, com és el CIP. Vull dir que ha estat un procés complex, no ha estat gens fàcil, perquè aquesta informació ells no tenien CIP i tenien dades que nosaltres no necessitàvem o que, al contrari, que ens faltava i no tenien. En principi, ho tindreu per escoles, per tant, podreu triar la vostra escola i modificar el que calgui. Però ja us dic que encara no... Això s'està lligant justament aquesta setmana. Tingueu una mica de paciència en aquest aspecte, aconseguiu els llistats a mà, perquè si teniu algun cas, pugueu entrar als contactes estrets a la plataforma. Quan es detecti un cas positiu en l'aula, als altres infants se'ls farà la PCR o se'ls enviarà directament de quarantena 2 setmanes? Quan es detecti un cas positiu a l'aula, al resta de companys se'ls vindrà a fer la PCR amb aquests equips mòbils que hem parlat. Podria passar que tinguéssim 10 escoles a la vegada en la mateixa zona que tinguéssim algun cas, que seria molt mala sort, però ens pot passar. Llavors, l'equip mòbil no podrà arribar a tot arreu, se'ls dirà a aquests nanos que vagin al seu centre o que estableixi la direcció d'aquella zona, que pot ser que hi hagi algun punt centralitzat on es facin PCRs o ja se'ls dirà. Per això hi ha aquest sistema de coordinació que si no s'arriba a temps es farà d'una altra manera. No és imprescindible que es faci amb l'equip mòbil, però és molt més ideal perquè com a les vacunes, si anem a vacunar estan tots allà, sabem que no se'ns escapa cap, que els vacunem i ja està. Si han de venir ells pel seu compte, però les famílies igual treballen, no poden i la cosa es complica. Quan arribarà la nova versió del protocol que heu comentat? Doncs es publica avui, per tant, l'enviarem amb tot el material, no? Digues on estarà el material. Perfecte. On estarà el material? El material, sí. No us heu fet mal, no?, els que esteu a l'altra banda. El tema del material. El tema del material, al Canal Salut, haurem habilitat un apartat, un apartat que farà referència als RECOP. Llavors, en allà, els referents Covid escoles, podreu baixar-vos tot el material que sigui necessari. La valoració de la malaltia crònica de l'infant ho fa el pediatre o el metge que controli la patologia? Habitualment, penso que ho faran de forma coordinada. El metge que li fa el seguiment, si és un especialista perquè és una malaltia complexa, doncs és qui emetrà d'allò, però sempre en coordinació amb l'equip d'atenció primària de referència perquè en tinguin coneixement. Els contactes estrets del cas continuen anant a l'escola? No han de fer quarantena preventiva com el grup de convivents? Entenem que això fa referència en el moment en què s'ha realitzat la PCR i estem en espera de resultat. Aleshores, quan estem en espera de resultat de la PCR, els contactes estrets del grup de convivència de l'àmbit escolar continuen anant a l'escola fins que se sàpiga el resultat i llavors, si és positiu, inicien el període de quarantena. I en l'àmbit del domicili sí que si hi ha algun germà o germana o pare o mare que forma part de l'àmbit educatiu, per preservar al màxim aquest àmbit educatiu, sí que es queda a casa en espera de resultat. Les autoritzacions les ha de recollir totes el director de l'escola? Entenem que això és molt d'organització escolar, però que sí, que les centralitzarà i com a gestor Covid del centre serà qui les tindrà. En el cas de tenir algun dubte, sobretot els primers dies, tindrem un telèfon de contacte o un e-mail on poder contactar? Ara farem a partir de la sessió d'avui totes aquestes preguntes que s'estan recollint, les respondrem i alhora els equips d'atenció primària, els equips directius dels centres on treballeu, els RECOPs, han d'ajudar a donar resposta a aquestes preguntes i si no tenen accés a nosaltres per poder respondre. Influeix en algun aspecte el fet que hi hagin els pares separats per temes de custòdia, etc.?
Sobretot entenc jo que influirà a l'hora de tenir les autoritzacions signades per ambdues parts quan hi hagi casos de custòdia compartida, per exemple, i a l'hora de tenir les dades de contacte per poder activar, enviar els SMS, etc. És important que ho clarifiqueu, és a dir, quan tingueu els telèfons de contacte, les autoritzacions les teniu vosaltres i ells les recullen, però vosaltres les teniu i a més s'han de custodiar, vull dir que les hem de guardar durant uns anys. Quan tingueu l'autorització, posaran el telèfon on volen rebre els missatges, on volen rebre les comunicacions, que no té per què ser el mateix telèfon que tenim a l'equip administratiu. Però sí que és important que pot ser que entre mi que els pares hagin separat o el que sigui, o tinguin un altre telèfon o el que sigui, els telèfons que prevaldran seran els de les autoritzacions. Heu pensat com podrem assumir tots els PCRs que haurem de fer des de l'ABS o serà gent externa que ens proporcionareu? Aquí sí que es compta amb gent externa que pot ajudar a realitzar aquestes PCRs. En concret, si no tinc malament entès, amb Creu Roja, que participarà d'aquesta realització de PCRs. Contactes amb OpenArms, com vam fer l'altra vegada, i també especialment amb Creu Roja, i de fet el que volem, justament, és gestionar els centres d'atenció primària. No sabem si ho aconseguirem del tot, perquè podria ser que hi haguessin molts casos, ens desbordéssim, esperem que no, però la idea nostra és no utilitzar els centres d'atenció primària si podem. Si ens han dit que serem part de l'equip mòbil, farem una formació específica? Doncs tampoc no sabem si... Això dependrà molt de l'organització territorial. Si formareu part de l'equip mòbil, el que heu de fer és posar-vos a la disposició del territori, el que us diguin que heu de fer, i llavors pot ser que heu d'ajudar amb tasques administratives o això ja dependrà de cada territori com ho té. No hi ha una estructura igual per tothom. Si els pares es neguen a practicar la PCR als seus fills, com podem procedir? Si es neguen a fer la PCR, no es poden fer la PCR i la quarantena sí que s'ha de realitzar. Per tant, fins aquí podem procedir, diguem. Les autoritzacions seran el mateix que la declaració jurada? No, són coses diferents. La declaració jurada el que diu és que es comprometen a no portar el nen si hi ha un cas de Covid a la família, que realment no el portaran amb febre, i anaran dalt, sigui típic, no? Que com han fet, amb els fills, que algun dia quan estaven allà fins als dalsi i que no corre, doncs ara no es podrà fer, que això, com no té cap malaltia d'aquestes greus, i és una declaració jurada d'aquest estil, que no té cap contacte estret amb la família que hi hagi un cas de Covid. Per fer el registre de contactes estrets no escolars, on es farà l'entrevista? Això es vehiculitza igual que s'està fent ara en els equips d'atenció primària. La recomanació és fer-la presencialment, preferiblement en el moment en què l'alumne ve a fer-se la PCR i a continuació amb el gestor Covid, tal com s'està fent ara. Això no ha de canviar. S'ha comentat que s'ha d'enviar llistat d'escoles a totes aquelles que depenen d'ensenyament. Com obtenim el nou llistat? Qui el proporcionarà? Hi ha una relació centralitzada ja d'aquestes escoles. Si veiem que està incomplerta, ho comuniquem i entenem que amb medicacions podrem aconseguir les dades complertes. Quan aparegui un cas positiu en un grup de classe i hagin de fer tots quarantena, els pares d'aquests nens tindran la baixa laboral? Bona pregunta. Pendent, sí. Com sabeu, tots els aspectes relacionats amb la baixa laboral van molt vinculats a la normativa de l'Institut Nacional de Seguretat Social, que és un organisme estatal i que, per tant, estem pendents de que emeti algun tipus d'instrucció al respecte. Fins ara nosaltres ja hem fet arribar també la nostra petició. El nostre desig seria que no calgués una baixa, sinó que fos un permís per poder fer la cura dels nens, però estem esperant que ens diguin alguna cosa més concreta.
Mentre surt el resultat de la PCR sol·licitada a un nen per sintomatologia, s'ha d'aïllar els pares? Només s'haurien d'aïllar si pertanyen a l'àmbit escolar, és a dir, si els pares, per exemple, són docents. Si no, no. Docents o a cuina o que O que treballin en un centre educatiu, exacte, personal docent o no docent. Per part de les escoles demanaran una alta per part de MG o pediatria. Això serà difícil de gestionar. Per incorporar-se, no? I demanaran què, perdó? Demanaran una alta per part de MG o pediatria. No ho demanen. necessites cap paper per tornar a l'escola. Segons el protocol que tenim a pediatria de primària, el nen no ha de venir directament a l'escola. Primer s'ha de fer un contacte telefònic. No ha de venir directament al CAP, entenc jo que volen dir, Mentre no veiem ràpid, tenim 24 hores per aquesta cita. És a dir, que per tenir hores de mora telefònica. Si teniu establert que hem de tenir per telèfon, doncs fantàstic, però hem d'assegurar-nos que el telèfon resol aquesta situació i que el podem utilitzar en el mateix dia, perquè no tenim molt temps tampoc per estar pendents de què passa en aquest cas. Si un pare es nega a portar el fill a l'escola en cas de discapacitat i no té un certificat metge conforme recomana que el nen no existeixi, se'l pot obligar? Això és absentisme escolar i ja també ells tenen una sèrie de mesures per tractar quan tenen absentismes escolars. Tant sigui així com altres nens que no hi van per altres motius. S'ha contemplat la figura de la infermera escolar? Ja existe, no? S'ha contemplat. Ja existe. Està la figura de la infermera referent de salut i escola ja existeix, ja s'ha contemplat i, de fet, serà una peça important. La figura aquella que us hem mostrat de l'ecosistema és una figura important amb la qual el gestor Covid Escoles ha de tenir molta relació, perquè coneix les escoles, en molts casos coneix els alumnes i les dinàmiques. Per tant, sí que contem amb ell, amb aquesta figura d'infermera salut i escola per integrar-se dintre del sistema i del circuit. Los datos censales los solicitamos a los directores de la escuela. La información puede compartirse vía email. El cens, en principi, el tindreu carregat en una plataforma, per tant, no heu de demanar dades dels nens, però que sí que heu de tenir un llistat, com quan anem a vacunar, de quin nen hi ha a cada classe, per començar fins que no tinguem aquestes dades carregades, que és possible que no puguem començar el curs amb aquestes dades totes carregades. Per tant, no cal que demaneu el llistat amb totes les dades perquè faríem feina inútil d'anar entrant dades. Tingueu el llistat perquè sapigueu quins grups de convivència estables són, com si anéssim a vacunar, el llistat aquell típic que et donen de les classes, i a partir d'aquí, quan tinguem el cens, ja us ho comunicarem i llavors sí que vosaltres reompliu el que us falti. Penseu que aquests nens, la major part de nens, també els tenim notes al sistema, per tant, a través de l'ECAP administratiu podreu consultar si us falta alguna dada. El contacte entre els RECOs i la direcció escolar serà sempre mitjançant medis electrònics o està present la possibilitat de visitar el centre? Sempre serà mitjançant mail o telèfon? Jo crec que el primer dia us hauríeu d'anar a presentar presencialment. Això no és una cosa que estigui estipulada, el protocol no diu que és absolutament necessari, però si voleu establir una bona relació, doncs està bé potser si de moment encara no tenim casos a les escoles, doncs que us presenteu, que us passeu els contactes i a partir d'aquí també us coneixereu, és més fàcil quan un coneix a l'altre d'establir aquesta bona comunicació. Si un alumne dona positiu, els seus companys de classe són contactes estrets. Per tant, entenem que han d'estar aïllats a casa. En aquest cas, a on es faran les PCRs els companys si no poden anar a classe? Quan un alumne és positiu, els companys són contactes estrets, però no deixen d'anar a classe fins que se'ls va fer la PCR, que ja us dic que en principi ha de ser l'endemà. És a dir, un alumne dona avui positiu a les 6 de la tarda, els seus companys van a classe l'endemà, se'ls fa la PCR a l'escola. Ja us he dit que encara que sigui divendres van a classe dilluns perquè tenim 5 dies de marge i quan s'hagi fet la PCR a l'escola ja serà Salut Pública que diu que comença la quarantena, no comença l'aïllament, comença la quarantena perquè aquests no estan malalts.
No creieu que això serà un procés poc àgil, el fet d'esperar l'autorització o realitzar una PCR per part dels pares? Si es tracta d'un problema de salut pública, és obligada aquesta autorització? Sí, perquè tampoc no passa res si no la tenim. És a dir, el màxim que pot passar és que no li puguis fer la PCR. Si no pots fer la PCR, haurà de fer la quarantena igual. Pot passar que llavors aquest fos el cas i no puguis tallar la cadena de contacte. Però també ens trobem ara que hi ha casos de contactes estrets que no ens venen a fer la PCR. No és una cosa que sigui, i més amb els nens que són pocs transmissibles, no és una cosa que sigui imprescindible. I que només hi ha una sola autorització. No, assenyalar que el procés pot enlentir-se potser al començament, però serà una sola autorització per tot el curs escolar. Vol dir que no enlentirà totes aquelles altres preses de mostres que s'hagin de fer al llarg del curs. Qui farà la petició de les PCRs de les unitats mòbils que van a les escoles? Els resultats s'informaran al sanitari assignat? Doncs això dependrà de cada territori. Ja s'estan fent cribatges massius a la major part de territoris i esteu organitzats i funcionen, la veritat és que molt bé. Per la feinada que representen, crec personalment que és un èxit. I hi ha diversos mètodes, hi ha gent que envia SMS. Normalment, l'habitual sol ser enviar un SMS pels resultats negatius i els casos positius es passen als seus professionals de referència. Les peticions, també. Les peticions doncs, també es fan de forma centralitzada, no? Això depèn de cada territori, que tampoc... Es faran automàticament. No explico a la gent, no? No. Crec que la pregunta feia també referència a les peticions. S'està treballant amb unes agendes específiques per cribatges, per altres tipus de cribatges, però també aquests que es faran a les escoles, i això permetrà que les peticions es generin automàticament, que no farà falta que ningú, un professional assistencial, faci explícitament cadascuna de les peticions. La recollida de contactes cal fer-la a l'escola o s'ha de fer telefònicament? La recollida de contactes, estaria parlant de dos tipus de contactes tota l'estona. Hi ha els contactes escolars i els contactes fora del grup escolar. Els contactes fora del grup escolar es fan a l'equip d'atenció primària perquè es fan només per casos que són sospitosos de ser positiu. Vol dir que tenen algun tipus de símptoma i per això s'han adreçat a l'equip d'atenció primària. I en aquest cas és el gestor Covid qui recull tots aquests contactes. La resta de contactes que formen part del grup escolar, aquests els informa el RECO, el referent de Covid de les escoles, i no fa falta que vagi a l'escola a fer-los perquè ell ja disposa de la identificació d'aquests contactes mitjançant el cens escolar o aquests llistats dels grups de convivència estable. Cada vegada que tingueu un cas positiu, és molt important que comuniqueu amb la direcció del centre, per diversos motius. La primera és que cal confirmar que aquest grup de convivència estable és el que és. Per exemple, si el meu fill va estar malalt tota la setmana, ja no és un contacte estret, però el contacte estret es considera 48 hores abans de començar els símptomes. Per tant, si ha estat malalt o si va torçar el peu i no ha anat a classe, aquest no és un contacte estret. Haureu de confirmar cada vegada amb el director, escolta'm, el llistat aquell que em vas passar, van anar tots a classe? Sí, faltava algun? Doncs aquest ja no és un contacte estret. Això és important que ho tingueu present. I després, perquè aquest cas concret pot anar a més d'un grup de convivència estable i no podreu pertenir per tots els nens de l'escola si fa judo a la tarda o fa ballet o fa escacs. Per tant, per cada cas que us surti positiu, podreu entrar probablement bastant automàticament els de la classe, sempre i quan els valideu perquè no sigui que hi hagi hagut algun cas que no hi hagi anat, però haureu de contactar sempre amb la direcció per assegurar-vos que aquest nen no vagi amb autocar o que es quedi a dinar o que poden passar diverses casuístiques. Un suposat cas d'un grup estable d'una escola, nens de 8 anys, per posar una edat, que es decideix des de la direcció de l'escola que els nens sempre han de portar la mascareta. Si es dona el cas d'un positiu dins del grup i es pot assegurar que sempre s'han pres les mesures, es consideraran els nens de la classe contactes estrets o bé, com no compleixen criteris de contacte estret del cas positiu, no s'han de cribar els PCRs ni fer quarantena? Això, quan són aquestes situacions, ho decidirà Vigilància Epidemiològica, que és qui ho pot decidir. En principi, el protocol diu que els de la mateixa classe es considera que són contactes estrets perquè és molt difícil que totes les hores estiguin en unes condicions perfectes de mascareta, amb separats 2 metres, i és realment complicat.
Per tant, en principi, el protocol diu que els de la classe són de contactes estrets, encara que representa que porten mascareta els de 12 anys, per exemple, o 13, tota l'estona. Però els adolescents, ja els coneixem, no? I no és fàcil. Si Vigilància diu que sí, que s'han complert totes les mesures, doncs no caldria. Però ja us ho diran ells, és a dir, que tampoc no patiu que no haureu de prendre aquestes decisions. Les autoritzacions signades pels pares que hem de recollir, on s'hauran d'entregar? Es queden al CAP, a l'escola, o les haurem de custodiar nosaltres? No, vosaltres no. Es quedaran al CAP, igual que passa amb les vacunes, amb les autoritzats de vacunes, però és el mateix exemple. Heu de tenir present, posar-vos un Excel o fer-vos-ho com vulgueu perquè sapigueu exactament de forma àgil qui té autoritzat i sobretot qui no té autoritzat i després s'han de custodiar com custodiem les de les vacunes o altres, les de les revisions bucodentals o altres coses que fem. En algún momento habrá cruce entre contactos notificado por el gestor COVID y el equipo de gestor de escuela. ¿Cómo se puede evitar? No passa res si els contactes estan repetits perquè van en el Covid Contact i allà ja es troben que estan repetits i es desprecia aquesta repetició, diríem. Si un pare es nega que es faci la PCR al seu fill però continua venint a l'escola, se'l pot fer quedar durant els 14 dies a casa com a prevenció? Home, evidentment no el voldran a l'escola, Que un que no té PCR els que han d'estar en quarantena hauran d'estar en quarantena i si no ja s'espavilaran perquè ho estiguin. Els de quarantena no poden anar a l'escola. Però una cosa important és que si hi ha algun tema social, doncs aquí intervendrà l'Ajuntament, que també es comunica, els serveis socials de l'Ajuntament, els serveis socials del centre d'atenció primària, vull dir que tampoc no estareu sols i que si hi ha un tema social que els pares han d'anar a treballar sí o sí o que el nen es pot quedar sol o 1000 coses que poden passar, està previst. L'educació això té molt establert que hi ha la part social que s'encarregarà d'aquests casos vulnerables o fins i tot hi ha una paga, no sé com es diu, una prestació per uns casos que també estan establerts. Els horaris del RECOS han de coincidir amb els horaris de l'escola? Sí, el que s'ha recomanat és que els horaris del RECO cobreixin tot l'horari escolar, des de les 8-9 del matí fins a les 5 de la tarda. Si hi ha una notificació de PCR positiva a un divendres a la tarda, com s'actuarà? Aquesta notificació arribarà al Servei de Vigilància Epidemiològica, com totes, és a dir, que totes arriben al Servei de Vigilància Epidemiològica, i hi ha un telèfon 24 hores dels serveis territorials d'educació, que Vigilància es posarà d'acord amb els serveis territorials d'educació, aquests trucaran a la direcció del centre que correspongui, i això no ho sabem perquè encara estaven parlant-ho, però és igual, un dels dos trucarà als pares d'aquests nens, perquè si no el WhatsApp dels pares anirà que cremarà, i els diran que el dilluns els nens han d'anar a classe, els que són contactes, que és que es anirà a fer la PCR a l'escola. Podria ser que uns quants ja no hi anessin, això ja hi comptem, però en principi entre tots hem de fer per tranquil·litzar la gent que no passa res, si hi ha un contacte i se'ls farà la PCR i a partir de l'endemà ja començaran la quarantena, que en aquest cas serà més curta, no seran 14 dies a partir d'aquell dilluns, perquè el cas ja ha sigut de fa una mica més temps. ¿Cómo pueden acceder el personal sanitario a todos los datos que nosotros recopilamos diariamente en la app de COVID Contacts? ¿Ellos van a tener un usuario? ¿Se va a volcar toda la información en otra plataforma? Ara mateix, jo ara no vull enganyar, crec que era aquesta setmana, si no és la setmana vinent, almenys a través d'ECAP, els professionals sanitaris podran veure tota la informació de seguiment dels contactes que està registrada a COVID Contacts i que el gestor de seguiment de contactes va registrant. Número de trucades, la data de les trucades, èxit de les trucades, demà. Aquesta setmana, doncs això. Aquesta setmana els professionals sanitaris ja ho podran veure, els professionals no sanitaris des d'ECAP ja ho estan veient des de la setmana passada. Qui notificarà els nivells de risc a les escoles per decidir si cal portar o no mascareta? Vigilància epidemiològica. Sempre això és vigilància epidemiològica. Penseu que ells també estan al territori, que tenen un contacte estret amb les escoles, igual que si hi ha un cas de meningitis, vull dir, no és una cosa que sigui nova.
Entiendo que la figura RECO ha de ser un profesional liberado asistencialmente o con una parte importante de su agenda liberada para realizar estas funciones. ¿Puede ser cualquier profesional del EAP con un perfil adecuado o ha de ser una enfermera? El RECO és un professional que s'incorpora a l'equip d'atenció primària, vol dir que és un professional de més que té l'equip d'atenció primària, que en principi ara en aquests moments serà un auxiliar administratiu o un professional d'atenció a la ciutadania i que és una funció que bé pot assumir una persona que ja estigui ara mateix en l'equip i que vulgui assumir aquestes funcions i s'incorpori algú per suplir les funcions que aquest feia fins ara, o bé això, una persona que s'incorpori per fer-les. O TCAI, perdó, exacte. També pot ser. Quan rebem la informació sobre les escoles, on hem d'anar? Perdó? Quan rebem la informació sobre les escoles, on hem d'anar? Haureu d'anar a presentar-vos a l'escola, el que comentava l'Ariadna fins ara, no? Posar-vos en contacte amb l'escola i començar a establir aquesta relació amb l'escola, intercanviant contactes i ja començar la feina conjunta. Per facilitar la xarxa de RECOs, tindrem el cens dels alumnes amb el seu centre de referència, si aquest és de diferent municipi al de l'escola? Aviam, potser si intento explicar-me una miqueta més bé el tema d'identificació d'equip d'atenció primària respecte als alumnes. Com deien, el RECO també és un professional de l'equip i, a part de tenir els seus aplicatius de registre, té accés també a l'ECAP administratiu. Des de l'ECAP administratiu, sabeu, podem identificar qualsevol persona que consta a l'RCA en quin centre està assignat, amb la qual cosa per aquesta via sabrem sempre de qualsevol nen o persona a quin és el centre que té assignat per poder-nos posar en contacte amb aquell centre. Ara bé, en aquesta xarxa de RECOs sí que intentarem que no per nens, sinó sí per escola, puguem tenir identificats els professionals de referència i equips d'atenció primària de referència de cada escola. Els RECOs de referència d'aquella escola, el gestor Covid d'aquella escola i l'equip d'atenció primària d'aquella escola. Sempre que registra una escola, en l'Escore o tal, penseu que d'escoles n'hi ha moltes que es diuen igual. Per exemple, de Joan Maragall n'hi ha una pila, o del que sigui, de Pau Casals també hi ha una altra pila. És important que cada escola té un codi, per tant, assegurem-nos que és el codi aquest. Quan mireu el desplegable d'escoles, que ja ho tindreu a l'Escore, assegureu-vos que és el Pau Casals de Sabadell o d'on sigui, perquè no agafeu el Pau Casals de Torredembarra, perquè és que si no la liarem. Per tant, fixeu-vos molt en el tema de les escoles, perquè n'hi ha moltes que es diuen igual i és important que lliguem cada escola amb el municipi que li toca. Queden moltes? Bueno, però farem el fax. El tema de més de 2 símptomes que s'ha comentat, quedarà registrat el protocol d'ensenyament? Quedarà registrat en el protocol de gestió de casos que es publica avui. Molt bé. Doncs jo ho deixaria aquí, són les 3. Molts de vosaltres ara teniu feina de tarda. Agrair-vos l'interès. Tenim moltes preguntes que ens han arribat. Les agruparem, farem un document de preguntes freqüents i donarem resposta a totes elles i us farem arribar aquest document. Per tant, en principi no patiu que si no heu contestat avui la pregunta ho farem els propers dies. I, com dèiem abans, la posada en marxa del nou circuit, ja veieu que hi ha coses que estem acabant també de treballar. Els primers dies hi haurà dubtes, hi haurà preguntes entre tots. La idea és que estem tots aquí plegats per tirar això endavant. Tenim l'experiència dels gestors Covid hi ha uns quants mesos que ens ha anat molt bé i que seran un referent també per vosaltres per als aspectes de contactes no escolars. Per tant, tirarem endavant el projecte, l'anirem polint i segurament repetirem aquesta formació, com dèiem, més endavant, adaptant-la
a si s'ha produït algun canvi nou, poder-la actualitzar. Per tant, moltes gràcies a tots, molta sort i molts ànims a partir de dilluns i, com deia la doctora Mas, també revisar tota la documentació. Creiem que hi ha moltes de les preguntes que heu fet que estan contestades ja en el protocol, en els documents oportuns. Per tant, jo crec que us seran de molta ajuda i molt aclarits. I res més, moltes gràcies i fins aviat, estarem en contacte.